Sabeu que més enllà d'aquest mar hi ha amagat un tresor magnífic? I el primer que aconsegueixi trobar-lo es convertirà en el rei dels pirates. Ens esperen aventures que mai no hauríem ni somiat. Viatjarem i amb la força que ens fa ser valents continuarem. One Piece! Sabem que el que ens espera és un futur llunyà. Els llocs que somiàvem i que un dia vam poder imaginar ara es troben tan a prop que els podem tocar amb la nostra mà. Tot sentit com el cor ens portarà cap a un nou destí desconegut. Anem de pressa, ens hem d'apanyar. Viatjarem, deixarem els amics i a tots els parents, però mai deixarem de somriure, tot mirant endavant. Seguirem quan les llàgrimes no ens deixin veure el que és bonic, perquè la vida és el més gran tresor. Perquè la vida és el més gran tresor.